principi, el consum de perla com a element estètic existeix des de l'antiguitat, ja èpoques romana, grega, crec que a Egipte també hi havia testimonis de l'ús de perles. Basta veure qualsevol tipus de retrat de qualsevol membre de la família real anglesa. La modernitat ja comença a haver-hi una necessitat de dir, bueno, a millor aquest consum de perla naturalment no mos està... o sigui, les ostres no fan tantes perles com per vestir. Les ostres allà tot el dia. Claro. A més, pensa que perquè una ostra faci una perla necessites anys. Anys. I òbviament, el que te surt... Clar, no serà rodona... No, rodona exacta, surten de diferents tipus i, clar, si has de fer un collar, ferretí, per això també els collars de perla natural que ja no se'n fan, perquè les ostres estan protegides. Sí que hi ha la perla cultivada, que són les ostres que ho fan, però, òbviament, és per una acció humana, és a dir, és l'ésser humà que introdueix la partícula que després s'ostra ja fabricant la perla, però, bueno, sent ecologistes i animalistes, al principi, no fa falta. No fa falta sobreexplotar les ostres. Ja sobreexplotam el planeta de moltes formes, com per sobreexplotar ostres. Tot el tema de la revolució industrial i la consolidació del que anomenarem sistema capitalista comença a ser una atracció també ja per la burgesia, per qualsevol persona amb aires de distinció. Què passa davant d'aquesta situació? Com més demanda, més s'encareix tot. I què va passar? Que davant d'aquesta situació hem de començar a fer perles artificials. Ja des del segle XVI, per mi, ja hi havia rastres de persones que intentaven fer perles. Què passa? Que se veien molt artificials. Per això, a final del segle XIX, l'any 1890, un senyor que era alemany va veure una oportunitat de negoci en la creació d'una empresa, d'una patent, no?, per crear una perla que sigui creada per l'home, que sigui el més idèntica a la natural possible. Aquesta empresa, aquesta fàbrica, la crea a París l'any 1890, l'any 1895 rep ja la primera patent, és a dir, l'exclusivitat de la producció d'aquest tipus de perla, però, òbviament, en un primer moment no fas una perla idèntica, és a dir, això requereix anys d'estudis, anys de treball amb el vidre, que és a la fi és la base de la perla, així com tots els tipus de recobriments que du. I diràs, què fa un alemany a Mallorca? Bona pregunta. Aquest senyor, ja abans, l'any 1897, més o menys, crec, 91, sí, per ahí, ja s'estableix a Barcelona, amb una primera fàbrica. Llavors l'any 1901 s'estableix a Palma i l'any 1902 arriba a Manacor. Per què Espanya? Se tracta, això és el que defensa en Sebastià Sansó a la seva tesi, és que l'arribada a la perla a Mallorca és un procés de deslocalització d'una producció. Perquè a París és molt més revolucionària, és la ciutat de la revolució, per tant l'obrerisme ha crescut molt més, els obrers cobren més, hi ha més protestes, surt més que hi ha la producció de producte, per tant, no lo llevamos a otro sitio. Barcelona, una altra que li va estar bé, també revolucionària. Palma, que ja tenia cert tipus de certes indústries, ja, de teixit i tot això. Manacor no hi havia res. A Manacor ens trobam, 1902, un poble molt castigat per el que havia suposat la crisi de filoxera de feia 20 anys, que havia suposat també la migració de moltíssims de manacorins cap a fora. En el mateix temps seguia havent moltes crisis agrícoles, el camp no era suficient, per tant hi havia mà d'obra, que això és important, i femenina.
Per la creació d'una perla és molt important la finura o la destresa que tenen les dones, perquè al tenir unes mans més fines, per treballar amb exactitud amb el producte. Val? Per aquest motiu se va contractar massivament a dones. No vol dir que fos una empresa exclusivament formada per dones. No, és a dir, ni feminista, important. Els llocs de poder l'ocupaven homes i les dones eren treballadores. Important, les dones comencen a fer-hi feina per ajudar a casa. És a dir, estem xerrant d'unes de dones que tenen 3 funcions. Val? Primera, i és que normalment sempre se li ha relacionat una dona, la funció reproductiva o de cures. Casa, lots, persones majors, tot aquest món sempre està relacionat a la dona, històricament. Bueno, això és un matís meu, però res. Històricament, en els darrers segles, s'ha considerat un espai feminitzat. A tot això, ella ajudava en el camp, ja que el camp era la base econòmica de la família. És a dir, que això representava la figura de l'home. I finalment feia feina a la fàbrica. Tens 3 feines, per dir-ho així. Sí. Si m'havies de deixar una, quina deixaves? Demant. Hombre, la casa no, supos. No? O li de... El camp supos que tampoc, perquè si no... Deixaven la fàbrica. Era molt freqüent el sentisme laboral primeres de les primeres èpoques de les perles. I també hem de tenir present que una dona costa menys que un home. Cobrava menys que els homes. Això va suposar que la fàbrica se va establir aquí a final del 1902 i ja el 1903 hi havia una protesta de les treballadores per una pujada de sou. I efectivament s'hi van anar, crec que 75 dones. Efectivament, aquesta va ser el que se podria considerar la primera vaga femenina de Mallorca. És a dir, a vegades en xerra com la primera vaga femenina de Mallorca, d'Espanya, i és mentida, ja des del 1860 ja hi havia hagut vagues de feina a Corunya, n'hi havia hagut una, l'any 1860, una tabacalera, que eren sobretot els llocs on més vagues hi havia, també una altra tabacalera de Gijón, ja hi havia hagut vagues abans de ser, que suposadament, nosaltres coneixem, sí, no poden xerrar encara aquí d'un sindicat ni molt manco. Sí que després apareix la Perla i Labor, que va ser un sindicat important ja més endavant, però en aquestes primeres èpoques, és a dir, és que va ser l'any 1903, feia un any pràcticament que la indústria havia arribat en el poble. I, òbviament, jo crec que molta lluita obrera i tot això tampoc havia arribat aquí a là. Manacor no era un espai industrial, encara. A dia d'avui és l'empresa que ha fet la mobilització més grossa de Manacor. I no fou aquesta de tal, sinó que crec que fou l'any 2001 o 2002, arrel del primer concurs de creditors i els ERTEs i tot això, que hi va haver una protesta molt important aquí, que van anar fins als jutjats i que, de fet, damunt premsa va ser bastant sonada. Nosaltres dins el que és la col·lecció permanent del museu, dins el fons, tenim un centenar d'objectes aproximadament que provenen de Mallorca. Aquests objectes arriben aquí a través d'un dipòsit perquè en els anys cap al 2000 la fàbrica i totes les cases de senyor estaven en un estat d'abandonament, s'havien ocupat i res, varen fer una inspecció i varen veure que hi havia molt de material que la fàbrica quan s'havia anat havia deixat. I llavors vàrem replegar i vàrem dur aquí en el museu i després a través de l'exposició que se va fer i a través de
també coneguts, com en Maria Antònia Pastor, doncs vàrem anar averiguant què era cada una d'aquestes coses. Clar, tota una feina d'inventari, no? Sí, d'inventari i d'investigació. La feina damunt les peces mai acaba, perquè sempre pot trobar algú que te conta alguna cosa, i sobretot quan són peces d'època contemporània que encara la gent se'n recorda, encara hi ha parleres que han fet feina allà. Bé, penseu que Mallorca se va fundar a principis del segle XX, val? I va suposar un revulsiu per al poble, perquè era un moment a final del XIX, a principi del XX, que molts de manacorins emigraven cap a Amèrica, també Filipines, cap al nord d'Àfrica, i a cercar-se la vida perquè no hi havia feina aquí. Llavors, la instal·lació de la fàbrica de Mallorca va ser important perquè va donar peu a que moltes dones, primer de tot, tinguessin accés a cobrar, no? Una feina remunerada fora de lo que era pròpiament la feina que ja feien a casa seva, i també va donar peu a que Manacor fos coneguda, jo crec que arran de tota Europa. Què tenim aquí? Aquí tenim, vos he tret a més una petita mostra de lo que tenim. A la col·lecció hi ha sobretot mostraris de perles, com aquests que veus aquí, que podrien ser les perles, els collars de perles normal que tindrien les nostres padrines, no? Les nostres mares, i que abans era un regal bastant apreciat. I després tenim les diferents formes, això és un mostrari, com podeu veure, dels anys 80, amb les diferents formes i tamanys de perles, una vegada vernissades, i aquestes ja són mostraris més moderns. Sí, vull dir que tenim tota aquesta sèrie de mostraris que ens mostren l'evolució des de la perla clàssica fins que després ja se varen anar modernitzant. Això que veus aquí és la perla buida, perquè clar, totes aquestes perles són perles buides que se feien bufant en vidre i que després s'omplien i amb un tractament se li donava el color que té blanquinós per de fora. En el principi de la fàbrica aquest tractament se n'anava cap a Barcelona i França a fer-se, però després ja se va començar a fer aquí també a Manacor. I aquí podem veure tota aquesta caixa plena d'aquestes perles petites buides, però després també en tenim aquí de més grosses, i aquí també en teniu perles buides de diferents tamanys que estan per omplir. És a dir, que se podria dir que hi va una època com a mínim que aquí se feia la perla des de zero, diguem. Sí. En el principi no, se duia fora, però després ja tot el procés se feia aquí. Relacionat amb tot el merchandising, no?, que va relacionat amb Mallorca, també tenim aquests dos mostraris, no? Tenim tota una sèrie de complements, com podeu veure aquesta botella de perfum Mallorca, que estaven en diferents mides, suposant que per a les diferents butxaques, no? Qui se podia permetre, com avui en dia és perfum, qui se pot permetre una mida més grossa o una mida més petita. I després també tenim, no ho he tret, tenim fotografies, també alguna fotografia, i també tenim contenidors grossos tipus lleteres, no?, que eren de metall, llavors se posaven els líquids que després s'havien d'emprar per diguem, vernissar aquesta perla. Penseu que això eren productes bastant tòxics, eren productes químics, i s'havia d'anar una miqueta alerta amb ells. Penseu que de les primeres gorderies que se varen instal·lar a una fàbrica a l'estat espanyol va ser Mallorca. No queda clar si és una empresa gallega o si és Mallorca la primera de tot el territori espanyol. De posar una guarderia pels fills. Sí, per les mares que anaven a fer feina que poguessin deixar els seus fills, perquè clar, els pares eren a fer feina i potser no tenien ningú que pogués guardar aquests nins, i llavors se va posar una guarderia allà. A la mateixa fàbrica, sí.
Crec que també pot ser, no sé si la sensibilitat de la propietat cap a aquest tema, però supos que va haver un moment que degueren dir si no ho feim així no tindran dones per venir a fer feina, i llavors va ser la seva manera d'assegurar-se que les dones anaven cada dia a fer feina, encara que els fills no estiguessin bé, sabien que ho podien dur ja perquè hi havia una persona que se'n cuidava, i també va ser la manera d'assegurar-se això. On som? En el solar de l'antiga fàbrica de Majòrica, la casa de Don Pedro Rich, que va ser durant molt de temps el director de fàbrica. Són els dos únics edificis conservats, protegits, estan catalogats dins el catàleg de patrimoni de l'Ajuntament de Manacor, i així tot no hi està havent una gestió d'aquest espai. Aquesta solar va albergar el que era la producció de la major part de perla i joieria, més de perla, per ser més exactes, de Majòrica, fins al voltant del 2004-2005, més o menys, se va vendre. Estem xerrant de l'època de l'especulació immobiliària, aquí en principi... M'agrada xerrar d'això. Especulació immobiliària. Clar, se va vendre per fer-hi edificis. Què va passar? Que albergar una fàbrica des de l'any 1902 amb una gestió de residus químics i tòxics, que implica, al cap a la fi, qualsevol tipus d'indústria, estava altament contaminat i no se va permetre construir-hi. Clar, tot aquest espai perd completament el valor que tenia i queda pràcticament a l'oblit. Crec que fou 2011-2012 per ahí que se va començar a descontaminar i fa relativament poc que s'ha acabat. Una cosa, potser qualque fotografia que vas veure que la recordes a dia d'avui, que dius, buah, pues mai havia imaginat que aquest tipus de persona fes feina allà i hi hagués constància d'això, no sé. Vaig trobar una fitxa de treballador, que això sí que en teníem, també n'hi ha moltes, d'en Pífol, d'en Tòfol Pastor Pífol, que va ser una persona bastant important en aquest poble i que va morir, si no l'any passat, l'altre, fa relativament poc, un home centenari. Era un manacorí, la definició de Pífol era manacorí, va ser pintor, va ser regidor de l'Ajuntament, realment va ser una persona bastant important. També, no sé si algú, tu sé que n'ets de Manacor, però potser en Joan que sí, veure-ho no crec que se'n recordi, perquè jo no me'n record, però durant molts d'anys en el Palau, davant l'antiga fàbrica, hi havia una cera, una vorera, com que recreava la mà, amb peixos, això, el disseny, és a dir... Doncs podem anar. No hi ha res ja. Ja no hi ha res, bueno, però en el Palau sí. És a dir, que en Pífol havia fet feina damunt això. Sí. I no se guarda a ningú lloc, només. Segurament hi ha gent en aquest poble que té trossos de vorera, o té trossos... Com el mur de Berlín, no? Sí, jo crec que qualcú té cosa. A la Torre del Palau hi havia una botiga que estava cèntrica. De fet, per això se va obrir la Torre del Palau, perquè les persones que duien tota la part de mercat en aquell moment van ser, jo penso, bastant intel·ligents. Penseu que estem xerrant dels anys 60, 70, diumenges la gent havia d'anar a missa i els negocis havien d'estar tancats. Quina era la manera de tenir la botiga oberta? Si estava en un monument històric que tenia un horari d'obertura. I va ser la fórmula que varen emprar, varen comprar la Torre del Palau i la feien visitable i d'aquesta manera després quan sortíem passaven per la botiga. És a dir, varen comprar el monument en si. Sí, va ser propietat de Mallòrica. Sí. En aquell moment penseu que, clar, tota la plaça de l'Iglesi no era peatonal. Allà, jo no sé si heu vist fotografies, però allà aparcaven els buses, era com el centre neuràlgic.
allà aparcaven els buses, descarregaven els turistes que després anaven a les coves i anaven a Porto Cristo, visitaven l'església, hi havia el museu arqueològic allà també, just aferrat a l'església, i clar, també hi havia això, vull dir que era un focus d'atracció turística.